Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Vinga, va, som-hi amb el resum. Avui amb un pèl més de llum, pèl més de claritat, a punt de començar el cap de setmana. Comencem pel pàrquing, per aquesta cantonadeta que pràcticament ja la tenim tota acabada. Estan acabant de mirar, de revisar que tot estigui ben tancat. Aquí al darrere d'aquest arbre veiem que hi ha bastant treballador mirant que tot ho tenen ben col·locat. I probablement demà o demà passat comencin a formigonar aquesta última cantonada per tancar tot el terreny pràcticament ja fins a Travessera de les Corts, i a falta d'acabar de fer aquesta obertura que, això sí, ja hem començat a veure com han començat a col·locar les fustes i els panells d'encofrat pel voltant de l'estructura. Mireu, per exemple, aquests que han col·locat per l'altra banda aquesta paret aixecat amb ferralles. A part de tota d'aquesta cantonada anem a l'altra cantonada, la cantonada de Gold Nord, amb maternitat. Veiem com estan drenant tota la ferralla també, a molt poc de que comencin a formigonar, cosa d'una setmaneta ja ho tenim tot enllestit. També, mireu, començat a col·locar el recobriment, aquest tractament impermeable de color gris una mica més fort, que ja hem vist com feien tot aquest procediment a la zona on ara mateix estan passejant tots aquests treballadors, i que uns quants afortunats vam passejar per aquí l'últim divendres, el divendres passat, per veure un entrenament dins del camp, i esperem dintre de poques setmanes ja puguem tornar a l'estadi i molts de vosaltres ho pugueu continuar gaudint. També a la part superior ho hem pujat un pèl més amunt per poder veure com tenim ja tota aquesta àrea, com estan revisant també la ferralla, molts treballadors en aquesta cantonada, en aquesta part del Gol Sud, assegurant-se que està tot i tot perfecte per començar a formigonar. És que ja queda només aquesta àrea, aquesta cantonada, que és 25% de l'estadi, per formigonar i tenir-ho enllestit com tota la resta de l'estadi, com tota la resta de la part superior, que pràcticament també la tenim enllestida, a falta també de Gold Nord, que estan allà donant-li canya també. Doncs a part d'aquella cantonada de Gold Nord, tota la resta la tenim bastant avançada. Així que res, Camp Nouers, gràcies per ser allà, com sempre, gaudiu molt del cap de setmana i a guanyar, que no es pot fer una altra cosa. Vinga, a reveure!